Tenim 3 minuts. 3 o 3 o 4, m'és igual. M'és igual. El cartell deia 3. El cartell deia 3. Bueno, pues tira 3. Bueno, ja en direu... Ah, són 4 al final? Sí. M'informen que són 4. Ah, és que hi ha molta notícia, doncs. Suposo que sí. A veure què està passant. Enric Milló treu un llibre sobre l'1 d'octubre, que es diu El dret a saber la veritat. Quines ganes de llegir tot el que Milló sap de l'1 d'octubre. Va dir ningú mai. Bueno, tindrà el seu públic. Igual firmeu llibres de costat. Mira, per tant, el 23 d'abril. Per tant, no et precipitis. És el primer cas en què primer montes la pel·lícula i després treus el llibre. Sempre és al revés, En fi, més notícies. La Unió Europea i Turquia reprenen el diàleg després dels problemes relacionats amb la migració procedent de Síria. Ahir es van trobar els presidents de la Unió Europea amb l'Erdogan, que, per cert, si en teniu... Passa mal si en tens, perquè tinc una... Ai, tens com una... Una mica d'eczema. Sí. Erdogan sempre a casa vostra. Sempre. Sí. El de 600. El de 600. El de 600. Que si no, no. Que t'agafo una mica de globo, també. Bueno, vinga. Per parlar dels refugiats, han quedat. Ah. Que la major part s'ofega, no es queden tancats en camps de reclusió, però... Com que no tenen coronavirus... Doncs a qui li importa? A qui li importa? Resulta que l'Erdogan ha donat més diners dels que ja cobra d'Europa per quedar-se amb els immigrants, ell. Doncs no entenc per què Europa li diuen el vell continent, perquè els vells sempre porten els pantalons aquí dalt, i en canvi Europa sempre se'ls està baixant. Molt ben dit, molt ben dit. Quan en diuen el viejo continente, si t'ho diuen a tu, és perquè no pintes res al món o perquè ets un Carrefour. Més notícies. Ui! Arrimadas s'imposa a IGEA i és elegida presidenta de Ciutadans. Primera bona notícia en la vida d'Inés Arrimadas en mesos. 77% dels vots de la militància de Ciutadans anava tan sobrada que no ha hagut ni de fer la trucadeta a la Junta Electoral. Imagina't, Per tant, els militants de Ciutadans troben que han de seguir com fins ara, no? Tot recte cap a l'abisme. Exacte. Anem bé. Hi ha hagut autocrítica una mica, han fet dimitir en Lucas, l'han portat a una gossera. Pobret. Però ha pagat els plats trencats, en Lucas. Normal, perquè portaria el Rivera no era plan. No, en Rivera té un altre... Que té una altra feina. Exacte, més pedigrí, diguem-ne. A veure, què diu el Regió 7? Això. El PSOE tanca la porta en el Congrés a investigar el rei emèrit, pel donatiu... Remar com les lombards. El donatiu de 100 milions d'euros de l'Aràbia Saudita que va acabar misteriosament a les butxaques, per dir-ho suau, de la Corina. És que... Misteriosament, Sí, el PSOE... Clar, el PSOE diu que el rei és inviolable. I llavors diu que investigar-ho seria llançar els diners. Clar, perquè va un detectiu i ja no el deixen passar. Exacte. Tengo a investigar, no puede. No puede, no, hombre, no. Saps què és llançar els diners? No ho sé. Tenir dos reis cobrant sou públic. Fixa't. Això sí que és llançar els diners. Fixa't si aquest cas... Ara has estat bé. Ja està. Ens ha tocat el típic públic antisistema. Fixa't si aquest cas ha deixat tocat el rei, que no només ell està tort. El bastó també està tort. Què passa? El bastó necessitarà un bastó aviat. I què més? El conseller Bosch cau pel cas d'assetjament sexual exterior. En vam parlar ahir, però avui continua sent notícia i no voldríem que el coronavirus no ens deixi veure el Bosch. La notícia d'avui és que el govern sembla que de moment no es planteja buscar-li substitut i jo, si fos ell, m'emprenyaria. Perquè fins i tot a l'Arturo Vidal li posen un substitut si ha de deixar el camp. No diuen, és igual, juguem amb 10 perquè pel que feies, Arturo... Clar, poseu-hi un maniquí. Que serà igual de ràpid detectant casos d'assetjament? Oh, temps, llàstima, s'ha acabat. Vaja. En fi, aquestes són les notícies del dia. Gràcies. Gràcies per deixar-me maldit així.